Que va, que va. Desesperant, però desesperant. No n'hi ha manera. Pues deuen 2 mesos ja. 2 mesos. I les mensualitats de quins imports? Al principi eren de 600 i després ens baixaren a 400. I n'hi ha gent que està cobrant 20 euros, Vergonyós. N'hi ha gent que en 20 euros o en 400 euros... Que llàstima. Tot mentides, pareix un proveedor... Eso es lo que n'hi ha. Si ells creuen que les persones que realment ho necessiten, pues estan treballant en independència, en educació, en sanitat, en un mes. I el més necessari. Claro, el més necessari. I ells se gasten una muntona de milions en la Fórmula 1, en la visita del papa, en tot, en els sopars, en els dinars oficials, en els cotxes i en les persones que ho necessiten. S'han oblidat de la gent. S'han oblidat, no?